Hola i benvinguts. En aquest curs tractarem de com localitzar els cursos als quals heu de tenir accés per seguir els cursos de competències digitals docents al campus de la Fundació Martí l'Humà. Simularem això mitjançant les credencials d'un alumne exemple. El primer que hem de fer és accedir al campus virtual. Com ja sabeu, accedirem al nostre tauler, que ens donarà accés directament als cursos visitats recentment i podrem canviar mitjançant el selector que localitzem a la dreta. També tenim el resum dels cursos als quals estem inscrits, com podeu veure. Aquest alumne, exemple, està inscrit en el curs d'A2 de competències digitals, al B1 de competència digital, i també té el seu propi curs Moodle exemple, com tots vosaltres hauríeu de tenir. També podem localitzar els cursos accedint al menú dels meus cursos del menú de l'esquerra. Com podeu veure, podem accedir a ells d'una forma directa. El més important de tot és que dintre del vostre curs tingueu els drets de professor editor. Una vegada heu accedit a ell, és molt important que accediu a la secció de participants i veieu que el vostre usuari, en aquest cas, té el rol de professor assignat. D'aquesta manera, si tornem al curs, veureu que tindreu la capacitat d'activar l'edició i fer totes les modificacions que creieu oportuna o que es demanin en les diferents tasques durant el desenvolupament del curs. També disposeu, en qualsevol dels cursos, en la guia del curs, una secció on localitzareu aquesta informació, que és el vostre curs com a rol de professor. Si accediu a la secció de cursos participants, podreu localitzar tots els cursos dels participants dels cursos de competències digitals docents. Tots tenen una mateixa estructura, que és la inicial del nom i el seu cognom. Són moltíssims, llavors jo us aconsello que seleccioneu i utilitzeu el cercador de cursos. Si jo poso curs Moodle exemple i faig una cerca, com podeu veure, localitzaré el curs d'aquest alumne exemple utilitzat. Torno a dir que des del tauler és la manera més efectiva per tal d'accedir als cursos als quals estem inscrits. Això és tot. Fins la propera.